La guia de l'habitatge i de les comunitats de veïns i veïnes ha estat pensada com un manual, com una eina que volem que sigui útil i que el que faci és orientar a les persones amb una necessitat tan actual en aquests moments, però alhora tan bàsica i imprescindible com és l'habitatge. S'hi trobaran consells, recomanacions, drets i deures, en definitiva, tot aquest conjunt d'informació que hem intentat fos al màxim d'útil i de lectura fàcil. Dic lectura fàcil perquè l'Associació de Lectura Fàcil ha participat activament en la redacció d'aquesta guia, donat que és un tema molt complex d'explicar i moltes vegades molt complex d'entendre de què s'ha de tenir en compte quan parlem d'habitatge. La guia s'estructura en quatre parts. La primera part d'elles és bàsicament habitatge. Això vol dir quina informació haig de tenir jo a l'hora de decidir si vull comprar o llogar un habitatge, però també dona consells i recomanacions sobre l'ús i la conservació de les instal·lacions del nostre domicili, com són l'aigua, la llum o el gas, i alhora ens ajuda amb un conjunt de relació de factures que són les que s'utilitzen habitualment tant per part dels llogaters com dels propietaris. La segona part de la guia fa referència a les comunitats de veïns i veïnes amb dues vessants. Una que té a veure amb la bona convivència, quan nosaltres vivim al nostre habitatge tenim veïns i veïnes i per tant hem de vetllar que la convivència i la relació de bon veïnatge sigui la correcta. I alhora també aquesta segona part recull una cosa que sovint genera dificultats i que genera dubtes i pot arribar a provocar conflictes, com són la regulació que ve per llei de les comunitats de propietaris i propietàries, amb el que signifiquen edificis plurifamiliars. Aquí també es donen tot un seguit de recomanacions i de quina és l'ordenació per llei que s'han de complir en aquestes comunitats de propietaris i propietàries. Hi ha una tercera part també que recull tots els recursos, adreces, telèfons d'interès i també documents, els documents que normalment s'han d'utilitzar quan participes d'una comunitat de propietaris i propietàries, i la part final és una petita traducció en tres idiomes diferents de les idees claus que contempla la guia d'habitatge. Per què hem redactat una guia d'habitatge, que és un tema, com deia abans, complexa, farragós i a vegades difícil d'entendre? Perquè dintre el projecte integral del Pla de Barris, que contempla un conjunt divers d'actuacions, ens en vam donar compte que una de les preguntes més freqüents i del que generava més dubtes en les persones eren qüestions vinculades a l'habitatge. Entenem que estar ben informat és el que t'ajuda a prendre les decisions més correctes i alhora és el que t'evita patir situacions o riscos innecessaris. Per tant, com us deia abans, el que posem a la disposició dels ciutadans de Palafrugell, de tot el conjunt de Palafrugell, és una guia que et dona tota aquella informació que considerem que tothom ha de saber respecte a l'habitatge. És una guia de 160 pàgines, estarà disponible en format paper a l'oficina local d'habitatge, estarà disponible a l'oficina del Pla de Barris i estarà disponible en el propi Ajuntament, i per tota aquella gent que la consideri necessària, i n'hem fet un tiratge de 2.000 exemplars. Però de forma paral·lela, la mateixa guia es trobarà penjada a la pàgina web de l'Ajuntament per tota aquella gent que la puguin consultar. Creiem que és un instrument que ha d'estar al màxim de l'abast de totes les persones.